Molt bé, ja som aquí, ja som aquí. Per cert, quina hora tens? Mac Edgar, què tal, com estàs? Bona tarda. Per cert, quina hora és? Hola, gran Oriol. Faltaria. Què fas? Sexe aquí, no? No, que no. Home, que hi ha nens, home. No. Escolta, quina hora tens? Pues serien la una, no? La una, aviam. Sí, quina hora tens, Marc? Quina hora tens, tu? La una, Tots dieu la una perquè sabeu que el programa comença a la una. La una i què? La una i 3, 4... Ens hem retrasat? Una i 1. Ah, sí? T'has retrasat, malament. No, jo diria que ens hem avançat avui. Jo diria que ens hem avançat. Aviam, deixa'm mirar tots els rellotges, sí, la 1 i 1. Sí. O jo he anat molt ràpid, no sé. Tu has anat molt ràpid. Però, en fi, per què t'hem portat aquí? Doncs per parlar de Vintage, un espectacle que està triomfant al Teatre Aquitània de Barcelona. Hòstia, aquest sóc jo, que guai. Sí, home, clar, és que no... Com mola, quanta tecnologia, quantes coses. Que aquesta és la primera pregunta, perquè, clar, jo he anat a veure aquest espectacle, però em sorprèn perquè... Ara en surt bé, No, home, sempre et surt bé, però clar, jo vaig anar a veure l'espectacle, vaig veure el Mac, el protagonista, però duia bigoti. Sí, I ara estic veient el cartell, t'estic veient a tu... Jo no em reconec, jo t'ho juro que a vegades 5 minuts abans de començar dic, així ens tinc que sortir, estic molt lleig, no em sento segur. No, però bueno... Però has creat un personatge aquí brutal. Sí, clar, són uns personatges que tenen que anar així, que tenen que anar amb aquests pentinats horrorosos, però forma part d'això. És més, el Marc, l'altre protagonista, el Mac Blanc, diguéssim, clar, és molt guapo, no? I tal, no sé què, i no es vol petinar. No, xato, aquí tens que petinar a fotre't d'època. Però aquí és el que lliga, no? Bueno, anem fent, tots fem el blanc. Que de fet el protagonista no ets tu, en aquest cas. No, la veritat és que no. Explica la història. Jo explico la història, molt ràpidament. La història és ambientada amb els anys 20 i és la rivalitat, però nosaltres agafem dels anys 20 dades que passaven en aquella època en el món de la màgia, no? Per exemple, que es cremaven els teatres. És veritat, perquè els recursos tècnics són els mateixos i això passava tot sovint, no? La rivalitat entre mags, llavors hi ha morts pel mig, llavors agafem punts de connexió del passat que ens ajuden a construir aquesta història que explica un nen, un paperboy, i llavors el meu ajudant és un ajudant de color, bueno, perquè és així, no? Perquè és negre. Perquè és negre, no. Però a més va molt bé perquè l'època és, diguem, la interrupció dels artistes de color a l'escena nord-americana, bla, bla, bla. Molt poc inusual, a més. No, estan abans, no? Xulos, sí. Estan avant. I llavors la veritat és que... Veig que mires poc, realment. Sí. Llavors la veritat molt contents perquè per fi hem aconseguit que s'entengui la història, la dramatúrgia i la gent surt molt contenta, ens feliciten molt pel treball i tal, i us invitem a que vinguin, no? T'he de dir, Edgar, que nosaltres cada dia estem matxacant amb aquesta promo. Bueno, lo justet. Jo tinc que dir que jo quan em truques tu m'encanta venir aquí, t'ho juro, No. Vols que t'expliqui una cosa? Ara estava al teatre, ara estava netejant els trastos allà, dic, vaig a veure l'Oriol. I vaig a veure l'Oriol, pim-pam. I tinc que dir també que és la primera vegada que he arribat sense perdre'm. Home, ja coneixes el camí, a més coneixes Terrassa. No, avui n'he trobat un altre de millor. Ah, sí? Sí, me l'apunto. Si vols comentar obertament o... No, quan arribes a la rotonda de la dreta, ja està. Si ets de Terrassa, vull dir, aquí a Terrassa et coneix molta gent, perquè a més fas una secció de tant en tant aquí en el Som Aquí, no? Que aquí veiem en el carrer. Hòstia, ja has pentinat. Mireu les imatges, perquè es veu Tope Sex Symbol. Sí. És necessari, sí, no? Que a més estàs fent jocs de mans amb la gent del carrer, amb la gent que trobes així, de manera espontània. De forma espontània. Escolta'm, abans que no se m'olvidi, ja sé que vengo a hablar de mi libro. Que seguirem parlant de Vintage, És un punt. És un punt i a part. És un punt i a part. No, digues. No, anava a recordar els horaris, però com que seguirem parlant d'això, ja ho faré. És que l'Edgar és hiperactiu. I a més, que parlem de Vintage perquè aquest espectacle, de fet, dura 2 hores. Bueno, diguéssim que des que entres al teatre a que surts passa 1 hora i mitja llargueta, però el que és el temps escènic, des que comença a acaba, dura 1:17, que per nosaltres ha sigut un logro increïble perquè durava 1:40 i hem aconseguit que duri 1:17. 1:17? Tela, Això no juga al teu favor perquè jo he dit 2 hores que sembla que quedi molt llarg. No, però es faci llarg l'espectacle. 2 hores no hi ha ni Déu que ho aguanti, Però jo diria que és l'únic espectacle que he vist de màgia que és continuada. És a dir, un joc rere l'altre sense parar. Sí, no, perquè nosaltres intentem una mica, la nostra filosofia d'empresa és fer espectacles que siguin tots musicals, la qual és un exercici molt més difícil en sèrio perquè pensa que quan hi ha els problemes la música no para. Clar. I a més, problemes que no els pots arreglar amb la paraula, no? Llavors és un exercici de molta concentració, sobretot, d'estar molt atent a moltes coses i estar molt viu, no?
I llavors, és una cosa que a la gent li sorprèn molt, però nosaltres, de fet, ja estem acostumats una miqueta a que sigui... Segell propi, diguéssim. Exactament, una miqueta, sí. O sigui, no parleu en cap moment, de fet, no parla en cap moment de l'espectacle, no, i a més, clar, aquí hi ha la dificultat, és a dir, a l'hora de presentar els jocs que tu he comentat moltes vegades, que no es pot presentar, perquè els ha de presentar mímica, que aquí ja està la dificultat. I una mica és la gràcia també a l'intríngulis aquest de buscar les connexions d'un joc amb l'altre, les transicions... Tot això és un joc realment, quan estàs treballant, és molt divertit, no? Perquè quan veus que tot flueix, no sé, és com una cosa que... No sé com explicar-ho, a veure si ens entenem, però és com una cosa que té aquest ritme, no sé, per exemple, quan fas una transició d'una notícia a l'altra i la cosa flueix bé... Sí. Que dius que lliga. La gent dirà, però quina xorrada, no? Però tu dius, hòstia, Sí, és veritat, ajuda, diguéssim. Sí. Clar, hi ha hagut molta feina, és un gran espectacle de gran format, potser el més gran que has fet fins ara. Sí, i tinc altres idees encara més boges, però quan m'acabi d'arruïnar. Ah, sí? No, però sí que és veritat que és el més gran, no? Perquè tens d'altres que van... No, i ara és curiós perquè és un espectacle molt gran que al principi veiem molt difícil encaixar en un lloc que era bastant més petit del que els requeria les condicions, però ara ens hem adaptat a l'espai i ara és com... I estem molt a gust a l'espai, no? És a dir, aquells metres que ens falten al principi, ara no els trobem a faltar, no? Ara queda tot molt enquadrat, no? Ja hem dit que està al Teatre Aquitània. Va, digues dies i hores. Vale, aquesta setmana estem... Vale, diu ara. Vale, vinga, ja pots marxar. Va, fora. Aquesta setmana estem el dissabte, només el dissabte perquè estem fora actuant i tal, però estem el dissabte a les 9. Què vol dir això? Que només se la feu dissabte, a les 9. Sí, però que l'any que ompli el dissabte, vingueu. Si només ho concentreu en un dia, segur que s'omple, això. Vale, llavors, què més? Llavors, la setmana que ve estem els dissabtes i els diumenges. Els dissabtes i els diumenges us explico per què, perquè abans fèiem els divendres i els diumenges, però hem decidit, escolta'm, els divendres, que és un dia difícil, saps que aquesta gent la concentrem dissabte i diumenge? Exactament. Ho hem fet bé o què? Molt bé, està molt bé. Ho hem fet bé, no? Molt ben distribuït. I llavors farem els dissabtes i els diumenges. La setmana següent estem a fora València, break, i tornem a començar al març, vale? Però ara concentrem-nos en aquest dissabte. Nens i nenes, veniu a l'Aquitània. Sí, perquè és un espectacle familiar, és a dir, no només és per gent adulta, sinó que també pels nens, sobretot. Aquesta és la gran sorpresa, Clar. Saps per què? Perquè clar, vulguis o no, és una temàtica que és dels anys 20, la música a tu t'encantarà, a mi m'encantarà, però un nen no l'entén, aquesta música, i no obstant tenen altres punts de connexió, la dramatúrgia, el que passa que els fa estar atents i ja està bé, no? Perquè mantindre un nen 1 hora i quart calladet... Déu-n'hi-do, no, té el seu mèrit. Escolta'm, t'he de dir que també deixeu l'escenari... Una mica així, no? Fet una merda. Saps que m'odien la dona de neteja ja? Clar, directament. Que això els mags, en el moment, queda molt maco tot, però després, quan acaba tot, i en aquest cas queda bastant fet un nyap, diguéssim, qui ho neteja tot això? Bueno, de fet, ara quan venia del teatre, t'estic que venia d'allà a netejar les cosetes, quan entra la dona de neteja m'ha dit, ¿qué vienes a hacer aquí? Així, tal qual. Sí, no, és que ho entenc, el pànic l'entenc. Mira, es que tú aquí y tal, vengo a limpiar un poquito, ja li he donat el tema, saps? Tu sabes lo que limpié? Aviam, el que sí veureu seran números clàssics, a més convertits en aquest espectacle, com dèiem, aquests enllaços, però hi ha un número que m'ha cridat l'atenció, que no l'havia vist mai, no sé si comentar-ho, estàs en una mena de pica, no? Sí. I van canviant de color. Explica això. Bueno, la història està que és una... Mira, a més, hi trobo el punt de connexió perquè en aquella època es comença les coses científiques, a aplicar els avanços científics que la gent totalment desconeixia a la màgia, no? Pues els autòmates, l'electricitat, i això té una mica de ciència, una miqueta, no? El que passa és que hi ha una aigua blanca que jo ensenyo les mans així, mira que maco que queda, no? Faig així, pum, i es pinta negra, no? Sí. Llavors tiro unes sorres que les barrejo de diferents colors i sóc capaç de separar-les, però no només això, i al final per dir, que no hi ha res, torno a passar les mans així. Queda blanc. Mira que maco que queda. Fum, pum, i torna a quedar blanc. Queda blanc. Vinga, otro. I t'ha passat algun moment, ara clar, ets un professional i tot el que vulguis, però això passa. Si m'equivoco. A vegades que t'equivoques de lletra o que quedes en blanc, però en el teu cas, clar, no pots quedar en blanc perquè... M'he equivocat alguna vegada, Sí? T'ha passat? Sí, fent alguna coseta ja dius... O de fer un joc abans d'hora o alguna cosa així? Bueno, un dia els aros que tenien que volar no volaven.
I llavors què fas? Perquè clar, és el que deies, no pots justificar amb la... No, doncs aquí realment és quan et poses a prova... O sigui, jo t'explico, no vull explicar el per què, per no donar pistes, però tu imagina't un número que comença, que dura 3 minuts i no pots fer res del que tens que fer. Ja. Llavors va ser molt divertit perquè està gravat, això un dia t'ho ensenyaré. Perquè va quan se fer l'idiota d'una forma molt bèstia i la gent encara aplaudia, dic que macos que sou. I ho passes malament, diguéssim. Malament com que malament. És un infern. Clar. Això és com, imagina que com tu dius, bueno, vídeo. Sí, no, ja... T'explicaria aquí. Mira com riuen tots perquè ha passat més d'una vegada, sí. Mira, ara si diguessis vídeo no entraria res, també. En sèrio o què? Prova-ho. Vídeo. Veus? No entra res, perquè no hi ha previ res. No? Clar, home. A més, quan es diu vídeo ho dic jo i... Llavors sí, no? Mira, ja veuràs. Fem la prova? Vale, vinga, va. Fem la prova. Va, vídeo. Veus? És que... Tu ets mago en el teatre. Mira, la sorra. Escolta, per cert, els mags, a mi m'agrada molt quan veniu, que xerreu i tal, xerreu molt bé, però sobretot tu, que tinc molta estima i molt carinyo, però un joc allà, Una cosa ràpida, sí. ¿vale? Però dale més ràpid. No, ràpida no, però és que ara... És que ell sempre va amb la pressa. Saps, els mags sempre diem, això és una galleta, saps el que vol dir? Una galeta. Una galeta en l'argot estúpid de la màgia vol dir... Què vol dir? Al·lucinaràs, ¿vale? Llavors la història és una cosa molt personal entre ell i jo. Fixeu-vos bé, de totes les cartes, ¿vale? Que n'hi ha 52, sobren 50. Què vol dir? Per les barregem una mica, doncs que n'utilitzarem només 2. Vols que tregui el telèfon? Sí, treu el telèfon. És que no va. És vintage, també. Com feia aquell... Hòstia, te'n recordes? El Gila era bo, ¿Qué tal, enemigo? Sí, feia això, no? Això, bueno, llavors la idea és la següent. N'apartarem 2 sense mirar-la. La carta que tu apartis la guardes a la butxaca, aquí però sense mirar-la, Sense mirar-la. Explica'm un poc a poc, que ja saps que... Exactament, d'acord? Quines són les condicions? Mira, jo no sé si es veu, ho apartem tot una miqueta. Vols que apartem la taula, també? Aparteu-ho tot, això que serà aquestes factures. Vinga, llavors m'agradaria que tallessis, talla, per aquí per la meitat més o menys, i aquesta, que és la carta de tall, la guardes sense mirar-la, que no la miri ningú, ni tu tampoc. Ni tocar-la. No, guarda-la a la butxaca, Sí? Perfecte. Ara jo faré el mateix. Mira, jo tinc una butxaca que no hi ha res, jo tallo, n'agafo una... Tu vesteixes bé, Sí, perfecte. Ahí està. Ja calé, noi. Ja calé. Bueno, està clar la cosa? Molt bé, vinga. Ara, bueno, aquestes són les premisses. Estic patint perquè l'última vegada em vas partir per la meitat i em vas quedar tu amb el programa. Però veig que estàs força bé, t'has recuperat bé, no? Sí, Déu-n'hi-do, va costar. Hòstia, em va fer molta gràcia veure tallar. Sí, a mi també em va fer molta gràcia també passar les festes de Nadal partir per la meitat. Escolta'm, però pensa que jo aquestes imatges me les he vist 1000 vegades perquè la cara de patiment era maca, Ja. Per això et pateixo ara a veure què faràs. Bueno, però veig que tot ha tornat a la normalitat. Jo volia... Te'n recordes que vaig dir que tenia aquelles idees boges d'aquí? No, veig que tot segueix molt bé. T'han ignorat. Bueno, escolta'm, doncs ara la idea és que tenim una carta a la butxaca, tal, ningú la sap, aquestes coses. Ara la idea és la següent. Jo comptaré 3 i els 2 pensarem una carta. Pensada! Pots pensar allò que dius, no és que la toquis, sinó la pensaràs i després compartirem la informació, d'acord? Ens mirem mútuament, 1, 2, 3. Jo n'he pensat una. Jo també ja la tinc. Sí, jo he pensat el 5 de piques. Quin has pensat tu? Jo el 3 de cors. Aquesta és molt... En sèrio, el 3 de cors? Perquè aquesta és molt típica, no? Molt típica, és del pòquer, 3 de cors. Bueno, no passa res. Jo el 5 de piques... Que t'he fotut. No. Doncs ara quin és el següent pas? Això ho hem de pactar sense mirar la carta, d'acord? Deixarem les demés, la trauràs però sense mirar-la. Què vol dir això? Que la trauràs, la deixes a la mà però que no es vegi. Les demés les apartem. Aquí està. Llavors, anem a recopilar. Mira que fort. Al principi... Això, posa la música d'atenció. Al principi hem apartat una carta abans de res. I després tu has pensat una carta i jo una altra. I he pensat el 5 de piques i tu el 3 de cors. Mira, vols veure la carta que hem apartat al principi, la meva mà? És el 3 de cors. Toma ja, la que tu has pensat. Però això és la meva feina, adivinar els pensaments. Que hi endevini la meva, pots girar la que tu has apartat al principi. Has pensat que està pactat, no? El 5 de piques, toma ja! Bravo! No, que això era l'altre. Ostres, impressionant! Impressionant! Jo me'n vaig perquè mai m'havia sortit. Però per què dius que és típica? I si arribo a dir una altra també la treus, no? No, mai ja sabrà això. Molt bé, doncs ja ho sabeu, el Mag Edgar calladet estarà al Teatre Aquitània, perquè fa Sí, però com veus que endevino pensaments, jo vaig endevinant els pensaments de la gent, no? A més, una cosa molt xula que feu, que és al final de l'espectacle, allà al hall del teatre, rebeu a tot el públic i signeu. Hòstia, jo t'ho juro que això per mi és una cosa que
que la veig com essencial, no? A mi em feia molta il·lusió un espectacle, perquè tu, digue'm una cosa, sí o no, quan tu vas a un espectacle és molt fàcil mitificar que està dalt, perquè està dalt, pensa que està dalt, et mira d'una altura diferent, però, hòstia, a mi que em baixi l'artista i em doni la mà, és com dir-te, que sóc igual que tu, sí o no? A mi encara ara em fas impressió. És més, et diré que després de l'espectacle, o sigui, no tenia nassos de saludar-te. Sí, no? Però com és que menteixes així entre la teva gent? No és veritat, està allà, està en segon pla. Que ja estic cansat d'escoltar-me, que estic molt content de... Bueno, aquest dissabte al Teatre Aquitània, a les 9. 9, sisplau, vingueu la gent. I després entreu a la pàgina web del Mac Edgar, o si no, al Facebook. Ara se m'acaba d'ocórrer una cosa, escolta'm, i per què no la gent que aquí de Terrassa feu les invitacions, no? Jo parlo amb tu, els fem invitacions. N'hem regalat. Vols que en regalem? Clar, i tant. Quanta gent hi cap en el teatre? Doncs ja en caben 320, són unes quantes, 320 invitacions que regalem. Bueno, escolta, no vols el teatre ple? Sí, està bé. No, regalarem invitacions, sí senyor. Vinga, perfecte. Sembla bé? Marxa, ja, de debò? Sí, ara què faig? Me'n vaig o m'espero? Bueno, no sé, tu ets el mag, desapareix o fes alguna cosa. No. Marxa. No, ja ho sabeu, amb imatges de vintage us dic que el dissabte a les 9 veureu el Mac Edgar juntament amb l'altre... Amb el Sule, amb el Marc i el Damià. Exacte, saluda'ls perquè si no, ja que no han vingut, que no s'enfadin. Doncs va, anem a veure unes imatges de vintage, un petit tast, que és el que hi ha en aquest vídeo, perquè és gran, és un gran espectacle del Mac Edgar.